Jo vos contaré una cançó de fil i cotó. Això era un home que abans fou xiquet. No te'n vagis tan de pressa, Teresa. Compliré 10 anys el dia que te'n baixes per la costera riu avall i no tornes mai més. Però encara no tinc 10 anys. I ja vaig a l'escola Ribera, dic jo, i m'aparte del grup. Ja sé contar. O vivi, Montllor. Teresa, Teresa. Mig descabellonada. Es mostrava les cuixes i es donava lliçons d'anatomia. Vaig viure amb els pares i els meus germans fins abans de la guerra. O potser fou just abans de la guerra. L'últim fet amb algú que estimés abans que un bombardeig la tornés boja com un record d'infantesa. Sempre recordaré a la Teresa ballant el vals.